El gel ofereix un munt d'utilitats. El gel és molt útil per tenir fred. Serveix per congelar la carn i per marejar-se. I a més, el gel llisca. Però per què el gel llisca? Ah, perquè és llis? No, tota superfície llisa no llisca forçosament. A escala microscòpica, les superfícies llises són fetes de muntanyes i de valls. Quan es fa lliscar una làmina d'un patí sobre el parquet, les irregularitats s'imbriquen les unes en les altres. Les superfícies estan llavors soldades, una mica com el velcro. Si el gel llisca, és perquè una pel·lícula fina d'aigua redueix el contacte entre el gel i la làmina del patí. Aquí l'aigua té el paper de lubrificant. És, doncs, l'aigua que dona al glaç la seva utilitat. Per clavar-nos una patacada.